L'Ajuntament de Deltebre trenca amb Sòria. Ja a les mans del consistori l'informe de la Comissió Jurídica Assessora dictamina la nul·litat plena de les modificacions contractuals dels anys 2000 i 2008. El consistori denuncia que la infraestructura d'aigua potable de Deltebre té unes pèrdues de gairebé el 70% de la seva capacitat i l'actual contracte no preveu cap inversió en el marc del contracte actual, vigent fins al 2037. El que no podíem permetre era que de cada litre que passa per les canonades d'aigua potable de Deltebre, pues pràcticament un 70% se perga, perquè això ho acaben pagant els veïns i veïnes. Tampoc no podem permetre que avui per avui encara tinguéssim canonades de fibrociment, que no tinguéssim pressió per a durant l'any, però encara pitjor en la temporada turística i que els nostres visitants pues, se queixen de la pressió de l'aigua. I per tant, tot això és un procés molt i molt llarg, que és un procés molt llarg, perquè el contracte que hi ha vigent avui per avui, encara queden 13 anys de contracte, no hi ha inversió prevista, l'acord de nul·litat de ple dret de les modificacions contractuals de l'any 2000 i 2008 ens obri camí a que poguéssim fer la liquidació pertinent del contracte i que poguéssim traure un nou concurs. D'altra banda, el darrer ple ordinari de l'any aprovarà l'inici de les obres que transformaran el desaigüe del préstamo en el nou passeig del carrilet. I per tant, en aquest cobriment del desaigüe del préstamo, aprofitarem també tota la necessitat d'evitar i minimitzar l'impacte de la inundabilitat per a també poder projectar un carril bici per l'antic traçat del carrilet que ens ha de permetre, en aquest cas, connectar de forma circunferència tot el que és la trama urbana i connectar amb les diferents vies cicloturistes que ens venen de les diferents platges i zones turístiques del municipi. En un projecte global de 7 quilòmetres i 10 milions d'euros, el 2022 s'invertiran 2,5 milions d'euros en soterrar els primers 1.000 metres entre la gasolinera del Bonària i el Camp Nou. El nou espai, asseguren des de l'Ajuntament, servirà per a minimitzar el màxim les inundacions i urbanitzar l'espai amb un carril bici i el soterrament de l'actual línia elèctrica.